Soc Jordi Soler-Muntada, soc el director d'eCrowd. Som un proveïdor de serveis de finançament participatiu que amb la nostra plataforma de crowdlending financem col·lectivament inversions i activitats que tinguin impacte positiu en el medi ambient o en la societat. La plataforma de finançament participatiu eCrowd ofereix principalment uns serveis de finançament col·lectiu amb persones, amb diners de persones, per instal·lacions d'empreses relacionades amb la sostenibilitat i la transició energètica, com podrien ser cobertes fotovoltaiques o qualsevol inversió en eficiència energètica. Per altra banda, també financem comunitats energètiques, comunitats de veïns i autoconsums compartits, perquè considerem que és un sector que encaixa perfectament amb la filosofia de finançament participatiu, d'un finançament que no ve dels bancs, sinó que ve de les persones. eCrowd també ofereix el servei de finançament participatiu per parcs solars i eòlics segons la normativa catalana. Amb la nostra plataforma possibilitem que la gent de les comarques on hi ha aquests parcs pugui participar en el finançament i se'n pugui beneficiar del seu rendiment econòmic. Un exemple de finançament participatiu molt interessant i que ens agrada molt explicar és el d'aquesta escola de Barcelona que ha finançat la seva coberta fotovoltaica mitjançant una campanya de finançament participatiu adreçada a les mares, els pares, els mestres, els exalumnes i els treballadors de la pròpia cooperativa que són aquesta escola. Amb això hem aconseguit que entre tots financin aquesta instal·lació i que els diners surtin de la pròpia comunitat i el rendiment econòmic també vagi a parar a la pròpia comunitat que ha finançat el projecte. L'actual objectiu de la plataforma és aconseguir que es democratitzi i es popularitzi la inversió en projectes de finançament participatiu, és a dir, que la gent conegui, sàpiga que hi ha la possibilitat de participar en comunitats energètiques i hi ha la possibilitat de participar en el finançament de parcs solars i treure un benefici al quilòmetre zero. eCrowd participa al clúster des de fa 8 anys i estem molt contents de la visibilitat que això ens dona, de la possibilitat d'interactuar amb altres membres del clúster. Participem com a coordinadors del grup de finançament i altres activitats que tenen molt impacte com el networking i les jornades d'immersió estratègica.